Al llarg de la teva vida, segurament, hauràs escoltat sobre les malalties relacionades amb la flora intestinal. Però, has sentit a parlar sobre la flora vaginal? El seu desequilibri afecta entre el 20 i el 50% de les dones. Només als Estats Units, el 30% de les dones pateixen canvis en la composició del microbioma quan entra en disbiosis. La disbiosi vol dir el desequilibri de la microbiota vaginal. Per aquesta raó, en aquest vídeo us explicarem la importància de mantenir estable la flora vaginal que s'ha descobert durant els últims anys i ens centrarem en dues etapes durant la vida adulta, en la vida sexual i durant l'embaràs. La flora vaginal o microbiota vaginal és el conjunt de microorganismes que habiten en el microbioma. Inclou virus, bacteris, fongs, ecobacteris i altres microorganismes presents en el nostre cos. Aquesta és diferent per cada persona, segons l'estil de vida de cada dona. Quan la microbiota vaginal està en disbiosi, les probabilitats d'infecció augmenten significativament. Un exemple molt clar podria ser la Chlamydia trachomatis, la bactèria causant de la clamidiosi, una malaltia que es transmet durant les relacions sexuals. La seva probabilitat d'infecció es duplica o triplica en disbiosi. Altres infeccions conegudes són la vaginitis aeròbia, la vaginosi bacteriana, la candidiasis o la vaginitis viral. Els símptomes principals de les infeccions mencionades anteriorment són canvis en la tonalitat, consistència i olor del flux vaginal, sagnats durant les relacions sexuals, malestar i picor en la zona vaginal, lesions genitals i dolors en la part inferior de l'abdomen. Que la microbiota vaginal entra en disbiosi també afecta les dones embarassades, ja que augmenta la facilitat de colonització de bacteris. Degut a això, hi ha un risc augmentat de pèrdua de l'embaràs amb avortament prematur o espontani i hi ha una disminució de la taxa de concepció. També afecten el desenvolupament fetal i pot conduir a naixements prematurs, infeccions vaginals, problemes en el desenvolupament del sistema immunològic i fins i tot pot influir la construcció de microbiotes dels infants. Degut que durant el part, la microbiota vaginal de la mare té una funció molt important, que és transmetre microorganismes beneficiosos per tal de formar un desenvolupament correcte del sistema immunològic. I en el cas de que el microbioma es trobi en disbiosis, el sistema del neonat no tindrà la capacitat de reconèixer i tolerar microorganismes inofensius. S'han d'implementar tests de control amb la finalitat d'assegurar la salut de la flora vaginal. A més, continuar realitzant investigacions per comprendre millor la complexitat de la microbiota vaginal i el seu impacte en la salut humana, per tal de desenvolupar tractaments més efectius i personalitzats en el futur. S'han d'implementar tests de control amb la finalitat d'assegurar la salut de la flora vaginal. A més, continuar realitzant investigacions